Diu de veïns que en el seu moment van decidir vindre a treballar i viure al nostre poble i finalment s'hi han quedat per sempre. Se senten senyencs però naturalment sense oblidar les seues arrels, és a dir, Vinaròs. Saludem també i agraïm la col·laboració de l'Ajuntament de Vinaròs representat pel seu alcalde. I agraïm l'obsequi que ens han portat que consisteix en la manifestació musical més tradicional de Vinaròs, el grup folclòric Les Camaraes, els que tots vostès ara podran apreciar. Ells mateixos aniran presentant les peces que tocaran i ballaran, i amb tots vostès us demano un fort aplaudiment per al grup folclòric Les Camaraes de Vinaròs. Hola, molt bon dia. En primer lloc, saludem a les autoritats per uns dies, que són les dametes d'aquí, les grans i les menudes, i com ha dit la presentadora d'aquí del poble, nosaltres som les Camaraes de Vinaròs. I no mos havíem, bueno, jo personalment no sabia exactament per les festes perquè venien, però m'ha paregut superbé i m'ha paregut un detall molt bonic que hi hagués germanor entre dos pobles. I la germanor és això, vivim a un poble, vivim a un altre, segons on mos toca o on mos porta la vida, però sobretot que tinguem aquest caliu quan anem a un altre poble per treballar o per motius professionals. Entonces això, com és molt bonic i me sento emocionar, passo ja, després d'agrair-los personalment, de part de totes les Camaraes, la invitació, però els vaig explicar la primera cançó, el primer ball que nosaltres tocarem. Nosaltres, com vostès mos veuen, vestits de llauradores, també portem en certes ocasions els balls un vestit de vestir, de mudar, que diem aquí. Però avui anem de llauradors i els anem a oferir les cançons, les tres, després ne volem més i igual ne farem, però les tres per lo menos més representatives del nostre poble. I la primera, com el nom portem el grup, es diu La Camara. I La Camara, com aquí suposo que també passava, eren els antics llauradors vinarossencs que se n'anaven els carros, els machos, se n'anaven al camp a plegar les olives, les garrofes, les ameles, tot això és el que feien ells. Portaven un caragol, que això és el que representava a tota la colla, que es deia La Camara. La Camara realment era això, una colla d'homes i dones, que igual hi havia de 15, de 30, però hi havia colles enormes, perquè hi havia finques molt grans, i hi havia 30 o 40 entre collidors i arreplegadors de garrofes. Entonces agarraven el caragol i per l'hora del dinar o per l'hora de la finalització de la jornada tocaven el caragol, i com el caragol se sentia moltíssima llum, això és el que els ajuntava, i dalt dels carros, perquè jo ja tinc molts anys i això ho he viscut, i de xicoteta i mos posaven dalt dels carros en 30 o 40 sacs de garrofes que pesaven el seu i anàvem allí dalt, i allí dalt un portava per dir alguna cosa unes castanyetes, l'altre portava precisament el caragol, però l'altre, i tots cantant baixàvem fins al poble. Al poble quan s'arribava, que si vostès, claro, alguns ja són les arrels vinarossenques, aunque visquen aquí anys, pues al carrer, perdoneu-me, i quan arribaven al carrer al pont, cedien les grupes, entonces agarraven els machos i feien carreres a veure qui podia més, en tots carregats, i claro, era un honor arribar el primer en tot allò carregat. Doncs bueno, tot això és el que som les Camaraes. Les Camaraes portem això perquè sí que ara se van un tractor, els machos s'han desaparegut, hi ha cavalls, però se té que guardar sempre a un poble l'arrel, que és el que diu. Se viu aquí, se té que estar integrat completament a la sènia, se té que voler a la sènia, però se té que tindre una part del coret també vinarossenc, perquè el carinyo, un matrimoni que té un fill, vol a un fill i es pensa que és el més... Doncs el que en té cinc vol a cada un dels cinc igualet. Per tant, és això, hi ha cor per tot, per voler a la sènia i per voler a Vinaròs. I en tots vostès, el nostre primer ball, en tot el carinyo de tot el grup, La Camara. Thank you.
Los vull dir que el grupo es molt més extens, pero claro, avui normalment les actuacions sempre que anem, pues sempre ho fem en dissabte o diumenge perquè hi ha moltíssima gent que està treballant i claro, no se pot deixar els treballs, però los que han vingut aquí per lo menos sempre diuen los que estem som los més bons. Pues bueno, balladors n'hi ha molts més, però los que estan aquí ho fan en tot el cariño i vamos, molt guapos, molt guapos. Bueno, la cançó que us anem a presentar ara, i si vostès veuen la tele que està aquí el senyor, hola, i mos grava moltes vegades, i mos veuen suposo per Ullecona, TVU, és això ho he dit? Ho he dit TVU, muy bien, TVU, el canal 21, ah bueno, pues molt bé, molt bé, se'ls saluda a tots. Pues bueno, haurem vist esta cançó, això m'he, tinc de moure, haurem vist esta cançó i este ball també moltes vegades, és molt bonic i a més té una cosa molt representativa. Bueno, això se ballava, perdó, els constipats també van a l'estiu, doncs bueno, això se ballava des de fa ja 300 anys en la... i se balla, no s'ha parat, no s'ha parat, després lo ballarem tu i jo, després lo ballarem tu i jo. Doncs bueno, a la plaça Estres Reis, en llum d'antorxes, se ballava este ball i diem que era un ball dels més espectaculars o dels que més èxit tenia, perquè com moltes vegades passa, siguen xics o en xiques, dos se barallen per la mateixa persona, o dos xiques se barallen per un xic o dos xics per una xica. Jo no ho sé, això se veu que se porta mateix a la mateixa genètica de la persona. Doncs bueno, este ball tan bonico i que el portem des de tants anys, lo van a ballar ara tres balladors, un ballador o dos balladors i una balladora o al revés. Dos balladores i un ballador, sí, així és la J de 3, per a tots vostès la J de 3. Thank you.
Vostès ho han vist? Jo crec que me volia matar, eh? De dir, com us desfarem d'estar? Pues així mateix. M'agarro un electro d'estos, pues ara ves millor, però és que tapo. Justament el xic més alt de tot el grup lo tapo. Per amplària, per altària. Bueno, la veritat és que és tot de molt bon rotllo i tot molt bonico. I ja que estem en un dia que ens hem trobat de festeta, perquè avui és un dia per anar-nos més de treball, doncs tots els que estem aquí ens incorporem a les festes d'aquí de la Sénia. Bueno, la cançó, que ens han dit tres cançonetes, doncs tres, nosaltres no tenim moltes, però bueno, tres cançonetes i està bé, i després parlaran els senyors alcaldes. És la cançó que sempre ens despedim perquè és, li diuen l'alegria de la huerta, per dir alguna cosa. És molt bonica, molt alegre, totes són boniques, claro, a qui li agraden totes són boniques, però esta és la veritat, és tan antiga com l'altra, és una cançó pues, de 300 o 400 anys, han perdut ja papers, però la veritat és que la Jotilla de Vinaròs té el algo vinarosen, el algo andalús, el algo maño, té de tres, més o menys, catalano, perquè la sardana és més poqueta a poqueta, i mira que són boniques, eh? I allà baix a la Barceloneta els he vist ballar i emocionen, eh? La gent que poqueta a poquet se van integrant, però bueno, això és una altra cosa i això és el que nosaltres els ensenyem a vostès. Pels vinarosens, no, que estan aquí, que estan integrats, que volen a la Sénia, i per tots els senyens, se diuen així, se diu per tots els senyens, la nostra Jotilla de Vinaròs amb tot el carinyo del món. Así se va la cosa.
Molt bé, moltes gràcies, ho han fet magníficament com sempre. Ara els deixarem uns momentets perquè baixen de l'escenari i faran el parlament els dos alcaldes. Ay, perdón, tenía que apagarle la cámara.